canyelles. Dia fer rata. Vinga, passant per aquí. Perquè mira, li van posar damunt. Tenim un puntet blanc i seguim per aquí, a dalt, alt espai. Per la roca, sí, sí, per la roca. Però vigileu no relliscar. Tens el nas vermell, ja. Vigila, eh? Jan, per què es diu pas de la piula? És un pas estret. Vinga, passem per aquí, però vigila, eh? Vigila, que és molt estret. El pas de la piula. Ja veo, que és estret. Mariona, per què portes dos mosquetons? Perquè quan fas el canvi sempre portes un enganxat. Sempre un enganxat, eh? Mai pots anar sense mosquetó, eh? Sempre un enganxat, vale? Vinga, doncs ja pots pujar. Ja pots pujar, Mariona. Vinga. A poc, eh? I sobretot assegura't bé els passos. Com va, Jan? Bien. Vas bé? Sí, ja. Sí, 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 quin dia d'ares. No. No, no acaba encara. Però llavors hi ve el tros més fàcil. Veus? Imagina't. Vinga, Mariona. Vinga, Mariona, amunt, per la cadena. No, no, no. Ah, sí, sí. Ja arribes a l'escala. Molt bé, Mariona. Ah.